No, és calçada romana. Volem entendre l'espai natural des de la platja fins al darrer turó, a tocar de muntanya. Encara que està mig derruïda, aquesta és de les poques que encara conserva les herbes que es feien servir originalment per compactar el sostre. Hi ha uns molt guapos vermells. Oh, collons! Mira que maco aquest. Que guapo. Aquests que té. Ja, quan tenen això, és que són comestibles. Si no tenen aquests palets, no són comestibles. Per aquí baixa l'aigua i els animals. Mira. Aquí n'hi ha caçadors. Ja mira fins i tot els crios, vull dir que... Estem a la muntanya d'en Roya, que es diu així pel masover que hi vivia antigament aquí, perquè podem divisar la Mola, el Creixell, tot el Tarragonès, Mas Mercader. Hi ha camins per fer. Bueno, seguint aquest camí arribes a Mas Mercader i de Mas Mercader puges a la puntada de Mola, que em sembla que és ell. El que passa és que la només era tota la vida. Que veus aquestes coses i no saps què dir. Et quedes sense paraules. Perquè és una llàstima mantenir tot això i que no s'aprofiti. La conservació d'aquests espais és per nosaltres primordial. I es veu fins i tot que això empalma amb una zona que és ja tirant cap a la Pobla. Barranc de la Masieta és una zona natural al centre del poble. Antigament es composava de terres de cultiu en terrasses. Hi ha una riera que desemboca al Rincón del César. És un camí ecològic pels animals, una zona d'esbarjo o de possibles horts comunitaris. Está muy bien protestar en las redes sociales, está muy bien quejarse en el bar, pero si no te implicas y te comprometes en la política, difícilmente vas a mejorar cosas que son necesarias no solamente para el desarrollo inmediato de este pueblo, sino para el desarrollo futuro. Terra de fraternitat, és el poble qui governa.